Ja ha començat el compte enrere per l'aplicació del Pla Director de la Costa Brava. Elimina 15.000 habitatges pendents de construir en sòls forestals a primera línia com Aiguafreda de Begur, en cales verges com la Morisca de Tossa i a les Pinedes de Rodós, de Pals. Però n'autoritza 15.000 més, condemnant a mort espais naturals per construir-hi xalets de luxe, com Aiguaxelida de Palafrugell, Santiga de Begur o Saguarda de Cadaqués. I permet aixecar més blocs d'apartaments en paratges idíl·lics com la Pineda d'Angori de Palamós. Per nosaltres, el pla director és insuficient i no treu la Costa Brava de la zona de perill. Ajuda'ns presentant les al·legacions que estem preparant. Subscriu-te per estar al corrent de les novetats i enforteix-nos amb els teus donatius. SOS Costa Brava, la plataforma en defensa de la Costa Brava.